Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Bon dia, Tarragona. Avui és dimecres 29 de setembre. Aquí estem en directe a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Després de repassar l'actualitat del matí amb els companys dels serveis informatius, temps per l'entrevista, temps per repassar avui l'actualitat tarragonina en l'àmbit de la cultura, les festes i també dels serveis socials. Per això hem convidat a la consellera responsable d'aquestes tres grans àrees de l'Ajuntament de Tarragona, Inés Soler. Inés Soler, molt bon dia. Molt bon dia. Mirarem de parlar de tot, tot i que són tantes competències i segurament avui prioritzarem l'àmbit de la cultura i les festes i potser els serveis socials ho hem de deixar per un altre dia, però és evident que després de les festes de Santa Tecla i tenint en compte que vostè és la consellera des de fa escassament 3 mesos en l'àmbit de cultura i festes, tenim ganes de repassar a partir d'ara el futur en l'àmbit cultural de la ciutat i li proposo començar pels equipaments culturals perquè a més han estat notícia darrerament amb el Teatre Tarragona que ha pogut ja reobrir les portes el passat 1 de setembre, coincidint amb el FIT, amb el Festival Internacional de Teatre de Tarragona. Teatre Tarragona, doncs, començo per aquí. Està a punt per afrontar una nova temporada de teatre? Està a punt. Primer que tot dic que hi ha una carència molt gran d'equipaments. Aquí els equipaments s'han deixat morir i, per tant, cal una intervenció dràstica de tots els equipaments. Més que res, perquè allí on s'ha de gestar, on ha de florir la cultura, és en els equipaments. I si això no ho tenim adequat, l'altre perd una mica de sentit, o és molt difícil complir-ho. Per tant, per nosaltres és una prioritat els equipaments. I respecte al Teatre Tarragona, i entrant a la pregunta que m'has fet, efectivament vam fer la intervenció d'urgència i està llest per la programació teatral, però hem de seguir fent intervencions. De fet, ara comencen les obres de la part de dalt on hi hauran les oficines dels tècnics i les tècniques de producció que estaran allí dalt ubicades. Tota la part de ventilació. I a més hi afegirem una proposta que ens ha arribat i que considerem que és molt potent, que és la senyalització adaptada per tot tipus de capacitats diverses, no? A través d'enganxines i diferents mòduls. Per tant, les obres que comencen ara. A l'estiu, quan hi hagi el tancament, posarem l'ascensor, que és una carència molt gran que té aquest teatre. No hi ha ascensor i, per tant, això és una discriminació total per moltes companyies. Llavors, això requereix d'una obra bastant més gran i que no es pot fer compaginada amb la programació teatral. Llavors, ho farem a l'estiu, la instal·lació d'aquest ascensor. I seguim fent petites intervencions per adequar-lo. Mm-hmm. Totes aquestes intervencions, però menys la de l'ascensor, es podran fer durant la temporada mentre hi hagi la programació d'espectacles. Això al Teatre Tarragona. Després tenim el Teatre Metropol. Des de fa anys sabem que també està en una situació fràgil, molt delicada, necessita moltes intervencions. Hi ha previsió de fer alguna cosa durant els propers mesos? Efectivament, hi ha una previsió. Nosaltres entenem el Metropol com un tot, és a dir, per una banda hi ha el teatre amb el jardí i també hi ha l'edifici general. I llavors nosaltres creiem que cal fer un retorn a la ciutadania d'aquest equipament en la seva globalitat, dignificant la figura de Jujol, que deixant morir el Metropol, jo crec que s'ha aquesta figura d'aquesta persona s'ha menystingut, amb la qual nosaltres tenim en cartera fer una intervenció més enllà de les petites coses com són l'aire condicionat al Metropol perquè funcioni també de forma regular i altres coses, considerem en un tot i allí i la projecció que tenim és, per una banda, l'Escola Municipal de Teatre, que la situaríem allí. Per altra banda, un centre d'interpretació i museístic de la figura de Jujol i, per altra banda, un punt cèntric d'informació turística de la ciutat i del Camp de Tarragona. I la combinació d'aquestes tres coses s'englobaran en el que haurà de ser aquest edifici, del qual ja estem treballant en el projecte per buscar, perquè a final de legislatura tinguem el projecte executiu i a partir d'allí buscar fons europeus, fons estatals i en última instància fons municipals. Però creiem que aquesta és una aposta clau, que hi hagi una escola municipal de teatre on es faci interpretació, formació, divulgació, és una demanda que està des de fa molt de temps. De fet, en aquest punt
S'han unit, no?, dos projectes que per una banda Esquerra ja portava com a idea i la CUP també ho portava en el seu programa electoral, i en quan ens hem ajuntat, doncs de seguida hem pogut construir, no?, gràcies, la Laura Picó de seguida s'ha posat en solfa a treballar amb mi i amb totes les tècniques, i en això estem perquè creiem que és necessari. Mm-hmm. Tot això que parla del Teatre Metropol, en fi, té una dimensió gran pel que veig. Per aclarir, és tot l'edifici, és a dir, seria recuperar tot l'edifici, també seria... les quatre plantes abandonades. Exacte. Des de fa anys. Que de fet ja hem començat a fer una petita intervenció, perquè allò, com que s'ha deixat totalment, s'ha de fer una intervenció per treure totes les espècies, coloms i coses que hi ha dins, i ara hi ha la retxa posada per entrar a fer aquesta neteja. Una neteja uh-huh. exhaustiva i apuntalar-ho tot, perquè hi ha certs perills, i sobretot evitar que tornin a entrar aquests animals. Anunciant aquesta Escola Municipal de Teatre, que recordem, Tarragona en va tenir una als anys 80, estem parlant del proper mandat. M'imagino que ara del que es tracta en aquest mandat és de redactar tot el projecte. De redactar, de crear sinergies, de seure'ns, no?, amb tothom qui ha apostat per això. Em ve al cap la Mercè Cerdà, que és la que ara ha fet el cicle formatiu. I, per tant, jo crec que tothom qui té aquesta inquietud ens hem de seure i parlar, perquè... Jo sempre dic que els regidors i les regidores passem. O sigui, avui estem i demà no estem. Però les tècniques, la ciutadania i la gent que porta molts anys picant pedra en aquest tema es queden. I hem de deixar, no?, una mica millor les coses perquè sigui tot més fàcil i arreglar dins del que puguem l'estat de les coses com les ens l'hem trobat. I la idea del centre d'interpretació dedicat a la figura de Jujol, com se l'imagina o com creu que ha de ser? Ho dic perquè també de Jujol i del Teatre Metropol i de situar-hi allà l'arxiu o un centre se'n parla des de fa anys i panys. Sí, això ho està liderant la Laura Picó, que de fet ella ho té molt al cap, no?, però que sigui això, un centre d'interpretació, a més, que sigui adequat, no?, als temps, amb una tecnologia puntera. És més, si tot anés bé, l'edifici també tindria tota la part d'eficiència energètica, que jo crec que això també és positiu, però és la Laura qui ho té molt més al cap, com estructurarem aquesta part més museogística i més d'interpretació, però que sigui un lloc de referència, no? Mm-hmm. Seguint aquest recorregut, ara anem al Teatre Auditori del Camp de Mar, que a més ha estat pal de paller fonamental en els dos últims estius, arran de la pandèmia i en plenes festes majors, les de l'any passat i les d'aquest any. Al Camp de Mar també s'hi han de fer coses importants. Se n'havia parlat de fer una estructura fixa que substitueixi d'alguna manera tot el muntatge que s'ha de fer... A la passarel·la. A la passarel·la, no? En cada espectacle. Això està previst per poder-ho fer... Això està previst i, de fet, ja està molt en marxa i molt avançat. El Camp de Mar, com tu bé deies, ha sigut el gran descobriment de la pandèmia, i s'hi han de fer arreglos. S'ha d'adequar l'accessibilitat, s'ha de... el seu manteniment, i hi ha una part dels lavabos que s'ha de reformar. S'ha de fer intervencions per dignificar-lo, perquè jo crec que ara que ja l'hem descobert, l'aprofitament d'aquest espai ha d'anar més enllà del cicle festiu o de l'estiu, perquè primer tenim un clima ideal per poder aprofitar, el marc és meravellós, i per tant també hi hem d'anar fent intervencions, sobretot com aquesta, la passarel·la, que serà la més recent, i una prioritat d'accessibilitat, que en aquesta ciutat tenim una carència d'accessibilitat molt gran a el que són els equipaments municipals, i hores d'ara ja pràcticament és intolerable. I aquesta passarel·la i algunes d'aquestes altres intervencions seran efectives, ja seran una realitat l'estiu de l'any que ve? Esperem que sí. La idea és que sí, i en això posarem tots els esforços. Per això, nosaltres, com que només tenim 2 anys, establim prioritats. O sigui, no, tenim un temps, hem de ser realistes, no s'ha de vendre fum, prioritats, què podem fer, què és viable i què podem deixar pràcticament perquè ja llisqui sol sense la nostra presència en el cas de que així sigui. I per tant, aquestes són les prioritats, passant per l'equipament, pel Pla Municipal de Cultura, per la recuperació de l'espai públic a través de la cultura, que jo crec que això és clau, i per dotar de Tarragona d'un cicle cultural constant, que no tinguem aturades, no?, durant l'any, sinó que hi hagi
un recorregut. Ara li pregunto per això pel cicle cultural, pel calendari cultural d'aquest 2021-2022, però abans un últim equipament pel que li vull preguntar, que és el de la Casa de la Festa, que també, en fi, l'hem redescobert molt en aquestes últimes festes de Santa Tecla, però també té mancances que els mateixos usuaris, no?, els mateixos ciutadans que el visiten amb família, doncs ho veuen. A la Casa de la Festa hi ha previst fer alguna intervenció? A la Casa de la Festa, després de 15 anys, es farà una intervenció gran. En aquest sentit, és una remodelització, una reestructuració, sobretot a nivell d'estructura, tota la part de les humitats i, bueno, canviar els lavabos de lloc. Per tant, hi ha una intervenció que, a més, ja està pressupostada i ja està en marxa tot el mecanisme administratiu, una intervenció que la dignifiqui, que fem aquesta inversió a la Casa de la Festa perquè creiem que és un equipament que s'ho val, i a més no només aquesta transformació integral de tot l'edifici, sinó que ho ampliem al jardí. Quan parlem de recuperar l'espai públic en favor de la cultura i a través de la cultura, és que la Casa de la Festa té uns jardins colindants, i la nostra idea, i el següent pas, un cop s'hagin fet la intervenció grossa, per així dir-ho, és recuperar aquell espai com un espai cultural per les entitats, per la ciutat, amb un anivellar el terreny, perquè qui vulgui pugui fer allí la seva, bueno, la seva activitat o el que, o el que sigui. És a dir, que més enllà de que, per exemple, durant els dies previs a Santa Tecla, les bèsties, no?, fan els assajos previs a la festa, que tingui com una activitat continuada durant tot l'any. Exacte. I aquesta, i com que em parlava de prioritats, aquesta intervenció a la Casa de la Festa és una prioritat per aquest curs vinent? Sí, de fet, aquesta ja està pressupostada i està dins del calendari bastant imminent. Doncs, repassat una mica els principals equipaments en matèria de cultura i festes, això que parlàvem fa un moment del calendari del cicle cultural i festiu de la ciutat, deixem enrere precisament Santa Tecla, que és un moment àlgid o el moment més important de l'any, però en temps encara de pandèmia, encara que vagi de baixa, però encara en temps de pandèmia, hem de pensar en algunes festes o en algunes activitats o en algunes cites que, per exemple, aquest 2021, a principis del 2021, no es van poder fer. De cara al 2022, Cavalcada de Reis i Carnaval, jo no sé si han començat a parlar amb les diferents comissions tècniques i amb les comparses, però com ho preveuen? Doncs justament ara començarem a activar les comissions. La idea és que farem tot el que el Procicat ens permeti, esperant que puguem tenir una cavalgada el més normal possible i un carnaval el més normal possible. Jo crec que les dades de la pandèmia, almenys a dia d'avui, són bastant esperançadores. Les ganes de treballar hi són. Les entitats que participen tant en la cavalgada de Reis com en Carnaval en tenen moltes ganes. I, per tant, l'Ajuntament estarà allí al costat. I si tot va bé, i esperem que així sigui, recuperarem la cavalgada de Reis, sense perjudici que mantindrem el magatzem real, perquè creiem que és una idea que va funcionar molt bé, que ens va agradar molt a tots i totes, i, per tant, aquest any farem les dues coses, no? La cavalgada en la modalitat que sigui, esperem que sigui el més normal possible, i, a banda, el magatzem real, que jo crec que va donar, bueno, un punt a la ciutat que cal mantenir-lo. I creu que el Carnaval també es podrà fer gairebé amb la normalitat d'abans de la pandèmia? Doncs jo espero que sí. Crec que, a més, en el calendari va més endavant. Vull dir que aquí entenem que haurem recuperat bastant la normalitat i, bueno, seria molt, molt, molt bonic tornar a tenir un carnaval com el que teníem el 2019 o el més aproximat a la del 2019. I tenint en compte que vostè és nova en el càrrec de consellera de Cultura, pensant en això, en el cicle festiu que anomenava fa un moment, en el cicle cultural, perdó, en el calendari cultural, preveu novetats? Vostè vol introduir coses noves? Vol esborrar del calendari algunes de les cites culturals que hi havia fins ara? No. De fet, jo crec que hi ha coses que les hem de reconvertir, pues perquè, com diu la dita, renovar-se o morir. Per exemple? Per exemple, el Dixi, jo crec que li hem de donar un punt. Després també crec que hi ha festivals punters a la ciutat que ens fan treure pit, com són el FIT, com són el REC, com és el Dixi, sobretot quan en els seus inicis, o com pot ser el Minipop, que jo crec que això han de ser projectes de ciutat. Llavors, la idea també és treballar de forma transversal entre diverses regidories, perquè és
Tarragona que fa... No és l'àrea de cultura que sí, però ha de tenir el suport de tota la ciutat. No? En moltes ciutats, sobretot europees, es posa tota la ciutat de gala quan hi ha una fita consolidada. I en aquest cas són festivals que porten molts anys, de molta trajectòria, de molta solvència nacional i internacional, i que els hem d'acompanyar en el sentit més ampli de la paraula, no? I jo crec que treballar de forma transversal ens ajuda a cohesionar-nos com a ciutat, i entenc que la cultura aquí juga un paper clau, i a més que és un luxe que puguem potenciar tot això. I per la resta del cicle la idea és que no es trenqui, no? Que mantenir l'activitat cultural, i amb això hem d'establir també moltes sinergies. Doncs, bueno, ara hem de mirar, no? Perquè el de l'oci nocturn, doncs, a veure si obren, si no obren i en quines condicions, no? Però mantenir un cicle cultural els 365 dies de l'any, a ser possible, o en la seva majoria, no? Amb tot això que ja tenim, doncs acabar-ho de cosir. També treballant amb altres departaments, joventut i cooperació, sincronitzar calendaris, fer coses conjuntes, que tu arribis un cop de setmana a Tarragona i diguis, vaig a l'agenda, i ho trobo absolutament tot, cultural, de l'àmbit de, bueno, de qualsevol exposició, no? que ho trobis tot, i jo crec que això és clau, i en això estem. És a dir, tenir un mateix calendari, sincronitzar-nos molt i treballar molt colze a colze amb bueno, unir valors, no? I unir esforços de molts tècnics i tècniques, i en aquest sentit estem molt en solfa amb els diferents departaments. Aquest full de ruta, o mena de full de ruta que explica, això forma part d'un pla municipal de cultura que vostè vol impulsar. Efectivament, Tarragona té una carència molt gran, que és el que no tenim pla municipal de cultura, i per nosaltres és clau que Tarragona es doti d'aquest pla. Hem fet les primeres reunions amb Joventut, que és el departament que darrerament ha presentat el seu, i ens hem posat a treballar per en un any i mig tenir aquest pla municipal de cultura i dotar la ciutat d'aquest pla, que serà un marc en el que ens haurem de moure, però que és necessari per saber on anem i quina cultura volem, o quina Tarragona cultural volem. Mm-hmm. I de les cites culturals que comentàvem fa un moment, que ja ens diu que les vol consolidar, que d'alguna manera les vol cosir i mantenir aquesta activitat més o menys similar durant tot l'any, vostè hi afegiria alguna cosa? És a dir, el seu departament comença a treballar en alguna altra idea, o creu que l'oferta actual ja és prou bona i prou sòlida? No, és sòlida, però hi falten coses. I en això estem treballant, escoltant molt a les entitats, en tothom que té inquietuds i ganes de fer coses, per donar-los cabuda en aquest cicle anual, per dir-ho d'alguna manera, i que tothom hi pugui participar i trobi el seu espai. I en això és clau la recuperació de l'espai públic a través de la cultura, que no tot passa només en un equipament, que sí, però hi ha... Per això què vol dir? Més cultura al carrer? Més cultura al carrer, aprofitar tots aquests espais. No? Ara dèiem, com hem descobert el Fòrum de la Colònia. El Fòrum de la Colònia s'hi poden fer infinitat de coses, i hi ha molta gent disposada a fer totes aquestes coses. Doncs hem de recuperar aquests... Algun altre espai que hi estiguin pensant? O quan parla del carrer, parla simplement això, del carrer. Podria parlar simplement del carrer, no? Però jo crec que tenim raconets a la ciutat i jardins que s'han de potenciar i que a través de la cultura poden patir una transformació, com pot ser el Parc de la Ciutat, i ho hem vist amb la programació estable que hi ha hagut ara, el de la Casa de la Festa, també es podria recuperar. I bueno, qualsevol espai que sigui apte, no? per poder desenvolupar cultura. L'any que ve hi haurà concurs a Castells? L'any que ve hi haurà concurs de Castells. M'imagino que la resposta era òbvia. Després de l'experiència, suposo que començaran a treballar quan toqui amb les colles castelleres del Montcasteller per preparar el concurs del 2022. El concurs té una comissió pròpia. Ja vam dir en el seu dia que el primer concurs després de la pandèmia, doncs, tindria unes característiques pròpies, que és la comissió aquesta que ho ha de decidir, però en qualsevol cas jo crec que no es posarà tant en valor què tant Castell has fet o la puntuació, sinó aquest retrobament, no? Que ho intentarem fer amb la màxima naturalitat possible, o el més similar al darrer concurs. Hi ha moltes ganes,
a més, jo com que soc castellera, doncs és com que bueno, em fa pessigolletes quan parlo d'això, i la idea és posar-nos a treballar a la major brevetat possible per fer realitat aquest certament de retrobament. Mm-hmm. I un últim apunt en l'àmbit cultural. Recordem que Inés Soler substitueix a Pau Ricomà com a conseller de Cultura. L'alcalde ha estat durant la primera part del mandat el responsable de l'àrea de Cultura, i l'alcalde havia impulsat, o en fi, un dels temes dels que feia especialment bandera era el Centre d'Art Tarragona. El tema o el projecte continua igual? Continua igual. I en quina situació es troba ara mateix? El projecte ara estem fent... La veritat és que hem tingut molta connexió amb el Vicenç Fibla i ara estem fent la feina com interna. Llavors, en breu es farà una presentació degudament, i ara estem treballant doncs en la web, amb les xarxes socials, amb el relat, amb el full de ruta. Sí que és veritat que els emplaçaments que estaven previstos, hores d'ara només podem comptar amb Casa Canals, però en una de les coses que vam coincidir amb el Vicenç era tenim el carrer. Mm-hmm. I el carrer pot ser un espai magnífic on generar art. A part de ser un centre de referència, no només a Tarragona, sinó a nivell de camp i a nivell de Catalunya. I aquesta és l'aposta, que ho presentarem degudament quan ho tinguem tot enllestit, i que no trigarà molt. Descarta, doncs, entenc de les seves paraules, que de moment descarten el magatzem de la Tabacalera, del qual s'havia parlat, i també de l'antic mercat del Fòrum. Lo de Tabacalera, és que és un projecte a llarg termini i ens hem de posar... O sigui, tenim un centre d'art, fem-lo. I fem que broti l'art sota aquest paraigües, no?, a la ciutat. I al mercat del Fòrum, doncs, amb la darrera inspecció s'hi han trobat tèrmits i, per tant, cal, de moment, una intervenció dràstica. Com començava a l'inici, tenim una carència molt gran d'equipaments que s'han deixat morir. Uh-huh. I aquest és un, i haurem d'esperar una miqueta més perquè s'ha de fer aquesta intervenció, però això no ens aturarà. Per tant, s'ajorna, però perquè cal fer primer una intervenció en l'estructura de l'edifici. Efectivament. Estem a punt d'acabar l'entrevista i no hem parlat de serveis socials, així que l'hauré d'emplaçar un altre dia al Bon Dia Tarragona. Encantada. A la consellera, però deixi'm preguntar-li, perquè com que, en fi, també és nova en aquest càrrec, nova des de fa 3 mesos, quines són les prioritats, quin és el full de ruta en serveis socials, hi haurà algun canvi respecte a l'etapa anterior, hi ha unes prioritats pel que fa als programes de serveis socials, quins apunts podríem destacar d'aquesta àrea? Hi ha, efectivament, hem marcat també les prioritats. El primer de tot és que hi ha una emergència habitacional, uns desnonaments que ja se sabien des de fa mesos i no s'hi va actuar amb la premura que calia, i ara hem de córrer, però estem amb l'accelerador posat per intentar pal·liar tota aquesta onada de desnonaments que ens venen ja. També el sensellarisme, que queda inclòs per primera vegada en el projecte programa de la Generalitat, i per tant estem desenvolupant el pla municipal de sensellarisme per fer front a aquesta situació social que es dona. També, evidentment, abordar el tema dels extutelats, però sobretot exigir a la Generalitat que aquestes competències que són seves i les delega als ens locals, en aquest cas a l'Institut Municipal de Serveis Socials, ho ha de fer amb la diligència corresponent. Tenim un contracte programa des del 2019 que no es renova, i exigim un contracte programa nou, adequat a la situació actual, en tots els àmbits que aborda el contracte programa, i entenent que són projectes de país o problemes de país, i que hi hem d'estar tots implicats. I una altra prioritat també molt clau és la inversió. Fa més de 2 anys que no s'inverteix en serveis socials, i en la línia de dignificar els serveis socials, sortir del relat de l'estigmatització de serveis socials, perquè tots i totes en algun moment de la nostra vida passarem per serveis socials, aquests serveis socials s'han de dignificar. I ens han donat una eina perfecta, que és el marc estratègic a nivell de Catalunya, i Tarragona ha d'estar a l'alçada d'aquest marc estratègic, i això passa per les inversions. Mm-hmm. Llavors arreglarem tot allò que sigui a les nostres mans en tant que equipaments per oferir un millor servei a serveis socials, i sobretot des d'aquesta vessant de dignificar-ho, de transformar el relat que hi ha instaurat vers serveis socials i d'oferir un servei a la ciutadania que no és cosa d'uns sí i uns no,
és cosa de tots. Deixem, doncs, aquests apunts, només apunts, en l'àmbit dels serveis socials, i emplaço a la consellera Inés Soler a parlar-ne un altre dia molt més àmpliament i de manera monogràfica en una altra entrevista aquí al Bon Dia Tarragona. Inés Soler, consellera de Cultura, Festes i Serveis Socials de l'Ajuntament de Tarragona, gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres i que vagi molt bé. Fins la propera. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Fins la propera. Inés Soler, la convidada aquest matí de dimecres aquí al Bon Dia Tarragona de Ràdio Ciutat de Tarragona.